primer lloc vull felicitar a totes les dones de l'àmbit rural perquè avui és el Dia Internacional de les Dones Rurals. I mire, el que jo li puc dir és que aquest Consell seguirà treballant en la seva agenda feminista. Seguirà en l'eix del Pacte del Botànic 2 que parla precisament de feminitzar la societat per a fer aquestes coses que vostè no li aixeca el gènere. Però mire, si la gent està preocupada pels salaris, també ho està per la bretxa salarial que afecta les dones. Si està preocupada per les pensions, també ho està perquè les pensions de les dones són més baixes que la dels homes. Si està preocupada, i des de luego ho està, per la violència, està preocupada per la violència de gènere, perquè aquesta és una societat de zero. Aquesta és una societat de gent que no vol que a les dones se li mate. I si vostès estan fora d'això, és que estan fora de la democràcia, senyoria. Perquè així n'hi ha un pacte de totes les forces democràtiques, del Pacte Valencià contra la Violència de Gènere i Masclista, i els que no estan ahí, que són vostès, estan fora de la democràcia.